la remodelació de la plaça del poble va produir-se a principis de setembre. S'ha previst que aquesta remodelació dura al voltant de 3 mesos, amb la qual cosa el que hem volgut és evitar que coincidisca amb diguem totes les activitats que de manera anual se fan en la plaça del poble. Què pretenem amb la restauració de la plaça del poble? El que pretenem és retornar-li un espai públic a la gent. La plaça del poble ara mateix és un espai que està molt condicionat per els vehicles robats. Nosaltres el que pretenem és retornar-li aquest espai públic a la gent, que aquest espai públic siga utilitzat per tots els veïns i veïnes d'aquest poble i acondicionar la plaça de manera que li donem la dignitat que correspon. Si vostès han viatjat per qualsevol lloc del món, s'han adonat que la tendència natural és que les places principals dels pobles estiguin lliures de cotxe i siguin espais on diguem, els moviments cívics de tota classe pues, puguen utilitzar-los. Què és el que anem a fer nosaltres en la plaça? Poden veure vostès que el trànsit rodat fa una curva natural, i aquesta curva natural la respectarem canviant el paviment i acondicionant el que és la façana que tenim darrere nostre, on estan els negocis, per a que la gent tingui una accessibilitat millor i al mateix temps els cotxes puguen passar. Al mateix temps respectarem el que és l'actual solar de Coa per a que hi hagi una sèrie d'aparcament que faciliti en un moment determinat algunes persones que tinguin d'anar al banc o tinguin de fer algun tipus de gestió amb l'administració pública. I mitjançant unes jardineres acotarem un espai públic cap a la façana de l'Ajuntament, que aquest espai públic serà total i completament diagonal. Per tant, demanem al veïnat de Silla que tinguin paciència i que el que tinga que prendre mesures per a qualsevol tipus d'actuació davant de les obres que les prenga, perquè com vaig dir abans, les obres començaran a principis de setembre i estan previstes per a 3 mesos.